Mira quina samarreta més xula. Ui, però no tenen una talla més gran? No sé. Mira, ja hi ha una treballadora. Anem a preguntar-li. Perdoni, ens pot ajudar? Un segon. Sí que necessiteu. Hola, saps si algun company teu que ens pugui ajudar? És que no trobem la talla d'aquesta samarreta. Ara està al descans i puc ajudar. Tranquil·la, l'esperem. Jo treballo aquí i jo puc ajudar-te. Sí que necessiteu. Hola, tens una talla més gran d'aquesta samarreta? Tenia una magatzem i ara la porto. Treballo aquí. Sé com ajudar-te.